Molt bé, comencem. I comencem, jo sóc el de darrere, però us vull ensenyar una cosa. Els ulls, com veieu, i la boca. Ulls i boca és l'únic que sí que està dins de cada cos, val? La resta està buit, però els ulls i la boca sí que estan. Val, començarem anant a The Grot. Ara tenim allà baix, 1, 2, 3, saltem i anem cap allà. Allà ens haurem de disfressar perquè si no masses agents ens dispararan i ens els hauríem de carregar tots. I a més podem tenir altres enemics. També aquí som 97 els que deixem. Val. Podria baixar el paracaigudes fins a baix o entrar pels ulls, però vull anar ràpid. Així que miro aquí, val, i per tant paro aquí. I ara simplement una miqueta i cap allà, perquè on vull anar és a canviar-me. Estil Superman o Superagent 186. Vale, agafem material. Ui, em sembla que ja en tinc prou. I tant que en tinc prou. Vaig a buscar bales a dalt i ja no cal que em quedi més per aquí. Tinc 60, vale, puc pujar directament. Vaig a buscar l'helicòpter i les bales, una miqueta més bales. Per a les més bales el que farem serà utilitzar-ne una d'aquestes. D'aquesta manera, un sol tret, espero que no cridi massa l'atenció, i el meu objectiu són aquestes bales. Vale. Ja aprofito, miro bé, perquè moltes vegades trobar-ne, sobretot jugadors. Vale, i aquí a buscar més bales. Efectivament. Hi ha un jugador. Hi ha un jugador que ha vingut cap allà i que molt ràpid, sempre va molt ràpid. Estic amagant. Ara he de lluitar contra aquell, per tant potser vist. Això que probablement sortirà. Tinc 23 bales, no són moltes. Està una, encara està dins. I veiem que necessitaré l'altra. Per tant, el que faig és agafar-la. Ara tinc 2 bales, les poso juntes, 2 armes, i això fa que mentre una es carrega, l'altra dispara. Per tant, amb aquesta disparo. Bé, anem cap allà, anem a buscar, perquè necessitaré armes. Per si de cas, si veig gent, el que faré serà tirar els ninos que som jo. Vale. L'estratègia m'ha sortit bé. Ell sabia que trigaria en recarregar l'arma, la cosa és certa. De fet, es fa recarregant una arma. I ara recarrego l'altra arma i ja està recarregada. Bé. Bueno, sento trets i no sé on és. Sembla per dalt. Agafem l'helicòpter i sortirem. Podem sortir per dalt, però intentarem sortir per l'ull. Si ho fem bé, l'helicòpter no tindrà cap dany. Si ho fem malament, doncs no sé què va passar. Així que i baixem una miqueta i ara som-hi. Estem anant i hem sortit.
la primera aquí. Per cert, estem dins de la zona, per tant no cal que estem molt lluny. Si anirem aquí dalt només, quedem un helicòpter i veurem què trobem. Sí, i xau. Molt bé. No s'ha de veure ningú per aquí. Allà baix hi ha algú. O hi havia, o havia anat, però bé, vés a saber quant temps fa. Mirem mapa. Vale, estem dins de la zona. I encara falta. Tenim almenys 3 minuts. Tranquils. Bé, des d'aquí mirarem si hi ha gent. Acabo de sentir trets. Aquí hi ha algú. Aquí està l'aigua. Vale. És una zona tranquil·la. Tot i que està disparant algú. És que està disparant a tot arreu. Calculem i... Podem moure. El tenim aquí. Los cerrades. M'agrada això. Cerrades. Anem a veure més a prop. I cuidao que no vull baixar més. Aquest pas gastaré tots els cartutxos. S'ha anat aquí dins. Aquí no puc disparar. Ah, aquí sí. M'ha vist? M'ha vist? Sembla? Sí. Vale, però també l'he vist. Anem a l'helicòpter. Que serà el nostre transport. En aquesta partida és durant una estona. Sí, doncs tornem a l'helicòpter, anem a baix i anem a recollir a veure si tenim. Sobretot bales perquè tinc 13 només. I a baixar. Baixem, baixem, baixem. Girem nou, toquem l'arbre i baixem. Què teníem aquí? Bueno. Sí, hi havia bales, però no de sniper, que són les que a mi m'interessaven. I ja deveria haver agafat les dels altres. Podríem mirar a veure si aquí dalt hi ha algú. No veig ningú. Al camió, per cert, hi ha bales. No hauria estat interessant tenir-les. Doncs, està bé. Efectivament, ja tenim 4 més. Som-hi. Espera, canviem aquest aquí. El que faré serà tirar un d'aquests senyuelos, un d'aquests decoys ben lluny per veure si hi ha algú que es desperti i li dispari i jo pugui identificar. Perquè ara no veig cap objectiu. I com es sol dir, quan no veus l'objectiu ets tu. La veritat és que 2 snipers no es troben fàcilment. A més, aquesta treu 150 i aquesta 157. Sense headshots. Headshots se'n pot anar a 350 o més. No hi ha ningú, no veig ningú, per tant, tornem a l'helicòpter i anem a buscar gent. Normalment, posar l'helicòpter a prop, moltes vegades algú tira algun tret, no massa, perquè l'helicòpter és bastant dur, però suficient perquè jo pugui identificar que hi ha algú. Anem a fer vols rasants, a seguir la carretera. Normalment quan sents un helicòpter, agafo el raig. El que fas és mirar allà baix,
I baixo. I vaig cap allà. Espero poder-lo trobar lluny perquè també m'ha vist, Sembla que està destrossant el camió. I l'ha destrossat. Per tant, està allà darrere el camió. Vale. Serà per la porta, suposo. Pues no, està disparant. Bueno. I ara tenim un altre que m'ha descobert a mi. I... Headshot. No, l'helicòpter. Ups. Anem amb l'helicòpter a buscar... Perquè necessitaré... Només tinc 17 bales. No són moltes, així que anem a buscar-les. Passarem per aquest primer. Vaig a tapar-me dalt. Faré una escaleta per pujar-hi. Vale, mira, el pas. És un bon moment per prendre. Anem per aquí. Sento trets. Vale, agafo l'arma una altra vegada. I vaig a baix. Recordem que l'objectiu és anar a buscar els dos. El seu grup, bueno, veig algun interessant. Canviarem el rifle d'assalt. Ups, vale. I el decoy el canviarem per el botiquín perquè probablement queden pocs, són millors, són molt bons. A veure si aconseguís bales. Botiquín, he aconseguit, no aconsegueixo bales. Algú deu estar per aquí a prop, allà caurà un drop, allà dalt i hi ha un altre. Últimament la gent no va massa a buscar drops. Quedem 16. Estem dins de la zona. Sí que no hi ha problema. Doncs anem a buscar un drop. Anem a aparcar, no sé si tindrem lloc aquí darrere. Sí, tindrem lloc. Per tant, giro l'helicòpter i a baix. Més espai, aquí baix. He vist una construcció que no sé quan porta aquí. Hi veig un altre helicòpter també per allà. Bueno, no aconsegueixo trobar bales. Vaig a fer una baralla aèria amb aquell helicòpter. Ara si el trobo... Ha baixat. On ha anat? Només ha baixat. Per exemple, uns collons més. Ups. No sé si estarà aquí. Tampoc sé exactament si aquell era l'helicòpter. Veritat. A veure, vaig a mirar. Allà hi ha algú? Vale. Algú ha disparat per allà. Clar, si m'estan disparant a mi, allò que dèiem, si no... L'objectiu sóc jo. Ara sí l'he sentit. Vale, i ara sí el veig. Oh! M'estan disparant a mi. Però aquí hi ha dos elements. A veure, on està? Vale, crec que està per allà. Anem a buscar-lo. No està per aquí. No està per aquí.
està aquí dins. Això l'ha espantat molt, perquè amb 150 s'ha canviat esperant que jo no sàpiga que ha vingut aquí, però sí que ho sé, i a més, mira'l. Vaig amb l'helicòpter. Estic potent, molt. Des de l'altre cantó serà més fàcil. Baixar... Ui, aquí n'hi ha un. Anem a buscar... Ups. Anem a buscar material. A veure si tinc sort i té bales. Podria ser que sí. Ja m'estan disparant, però vaig a veure si trobo... Sí, en tinc 28, el qual és molt interessant. Protegeixo darrere dels sabres, però clar, si tinc un bon tirador em donarà. I el que m'estava disparant, ara l'he perdut, no sé on està. Tinc 78 també, això no m'agrada, per tant, el que faré serà... Oh, ja està aquí. Té molt bona punteria, perquè això que estic fent no s'ha de fer. A aquesta distància era millor utilitzar una altra arma. Bueno, vaig a veure, recollir tot el material que pugui. Torno a la zona aquesta. I, a veure, quedem 5. Quedem 5. Diria que aquí darrere, que ja està a la zona, no hi ha ningú. Ni vindrà ningú, per tant, tinc 37 segons. Puc utilitzar-ne el 8 per curar-me. Està al 100%, estem a la part final. Amb 5 persones que queden. Tinc un botiquí allà que vaig agafar. Vale. I, a més, l'helicòpter jo crec que ja el deixarem. Ja no l'utilitzarem més. I ara hem de trobar a les altres persones. No veig bé on estic. Llàstima. Jo crec que és per aquí. Però... és que per aquí... A veure... Com hi hagi un bon tirador, malament. Quedem 5. Hi ha algú a prop. I... bueno, fins aquí. La primera missió que crec que val la pena pujar a YouTube.